la mar. La mar sempre ha estat un dels meus grans temes, com a bon mediterrani que sóc, i aquest és probablement el poema més clarament dedicat a la mar, més clarament mediterrani, tot el que està escrit, que és una confessió que no he fet mai, anant, anant cap al Brasil, vull dir, per la mar, mar oceànica i diu així. És un poema també per a ser recitat eh, en, en pla molt cadenciós. La mar, la mar, la mar. La mar són emes infinites com mamelletes de ritmes sensuals una A redona i planetària que ens acull en la seva placenta maternal, una brisa remorosa d'erres que ara pot acabar terrible com un tros seguit d'esclats, de crits silenciosos, de llàgrimes, de dol, com ara esdevenir la sua eucarícia, salada meravella de l'àngel somiat la mar, la mar, la mar. La mar és una música en blau, un mirall d'argent per al sol, el llit on la lluna s'adorm, el somni amb estels d'un infant. La mar és l'etern moviment d'aquest univers